Indiscutiblement, això el que genera és un alcalde amb una feblesa política absoluta, incapaç de generar els mínims consensos en el plenari, i per tant, a partir d'avui, el govern municipal quedarà com a mer administrador del pressupost municipal, però amb incapacitat de governar en el ple sentit de la paraula. L'alcalde, ara, a més de reflexionar, haurà de ser conscient que si vol comptar amb el suport del Partit Popular necessitarà posar l'accent en allò que ens uneix, que és Barcelona, i no pas en el que ens separa, la independència. Sortim sense pressupost i amb un alcalde més en precari que mai. Aquest és l'alcalde absent d'un govern incapaç i aïllat. Déu-n'hi-do, senyor Trias, bona nit i bona hora. Mer administrador... Quina paciència, eh? La que ha de tenir vostè. Sí, molta, molta. És tremendo, això. No ha aconseguit evitar la moció de confiança a la que s'ha sotmès avui. Bueno, ja sabíem que anava així, no? És a dir, hi ha uns partits que jo crec que d'una manera il·lògica, perquè jo entenc que es pugui criticar el que fem, però intentar, que és el que s'ha produït avui, de que no es pugui aprovar el pressupost i que si no prengués la decisió que he pres, doncs no podríem fer unes inversions per 425 milions d'euros, doncs jo crec que amb la situació econòmica que tenim és un disbarat. Una ciutat que ha fet els deures, que hem estat capaços de no fer dèficit, que generem un estalvi brut que ens permet fer inversions per 425 milions d'euros, tu pots discutir amb què es gasten tal, però intentar fer que això es pari, jo crec sincerament que és un disbarat, és una posició des del meu punt de vista tàctica, però equivocada, no? Equivocada. 2.574 milions d'euros, un 11% més de pressupost per l'any que ve, 427 dels que citava ara en inversions, 903 en partida social. Mantem la partida social un 7,5% més, havíem pujat 15% els dos últims anys, la suma dels dos últims anys. Estem fent, jo crec, un esforç molt important, sincerament, molt important. Jo crec que es pot discutir, escolta, en lloc de gastar-los aquí, gasta'ls més allà. Però insisteixo, l'intent de dir, escolta, ho aparem, parem, jo crec que és un disbarat, sincerament. És un disbarat molt gran, cosa que m'obliga a prendre la decisió que hem pres, que jo dic, no és una cosa que m'entusiasmi, però, escolta'm, nosaltres pues, fem i diem, escolta'm, pues, ens sometem amb una moció de confiança. I a partir d'ara l'oposició té fins a un mes, 30 dies, hàbils, per presentar un candidat alternatiu a vostè. Han de mirar a veure si tenen algú que sumi 21. Que sumi 21, per tant, que agradi simultàniament a Iniciativa i al PP. I als socialistes. I als socialistes, ja, però no. Però dic, simultàniament, Iniciativa i PP. I això és el que vostè el fa estar tranquil. No, jo no és que no estigui tranquil. Això és el que vostè el fa estar tranquil perquè no. Veu difícil que sumin Iniciativa i PP. No creu vostè que podria haver-hi la circumstància que tots tres diguessin, doncs mira, si ens uneix la voluntat major de fer fora el Trias, ens hi posem i trobem un alternatiu? Bueno, doncs que el trobin. No, jo crec que la vida, al final, el que no pots fer és el ridícul, no? És a dir, el que jo no puc fer de cap de les maneres és perjudicar aquesta ciutat i que no tingui pressupost aquesta ciutat, i que perdem 425 milions d'inversió. Això seria el pitjor favor que jo podria fer en aquesta ciutat, no? Jo sempre dic el mateix, el dia següent, si, com espero, doncs continuo sent l'alcalde jo continuaré allargant la mà, dient, escolti, com ens entenem, què fem, tal i qual. Té la sensació d'haver-ho fet molt, això? Contínuament, no puc fer més, si només en tinc 14. No diuen això ells, de vostè. Bueno, però jo en tinc 14, jo en tinc 14, i per tant en necessito com a mínim 7 més. Avui mateix s'ha aprovat el pla de Montjuïc, avui mateix s'ha aprovat un tema tan complicat com és el pla d'antenes, l'ordenança de les antenes, i se n'ha aprovat. És a dir que... Jo dic, escolta, al final la gent em vota coses, no és veritat que no em votin coses, em voten coses. Què passa? Doncs home, el PP diu, escolta, és que el Trias s'ha tornat independentista i ara el castigarem. S'ha tornat independentista vostè? No, jo sempre dic, jo sempre estic igual, si la gent em coneix, a més ho explico el que faig, explico el que opino, explico el que penso, no? Jo no creo masses problemes, jo dic, no, el Trias d'avui és el mateix que fa 2 anys. I que fa un any. I, escolta, jo no acabo d'entendre aquestes posicions.
I els socialistes, bueno, pues, escolta, jo els socialistes, és curiós, no?, perquè guanyo jo les eleccions, crido el senyor Heu i li dic, vols entrar al govern? No. Guanya, se'n va el senyor Heu, entra el senyor Jordi Martí, dic, vols entrar al govern? No. Bueno, allargar més la mà, diu, no, no, és que la nostra tàctica és desgastar el Trias. I dic, home, però critiqueu-me, però fem que funcioni la ciutat. Això, la veritat, he de dir que el PP, el primer any, pues feia això, va aprovar els pressupostos, el segon any va aprovar les inversions, però he dit, escolteu, a la força, hem de fer funcionar aquesta ciutat. La força, perquè és una ciutat amb unes possibilitats immenses. Jo avui els hi deia, i dic, però escolta'm, però que no us n'adoneu? Que la punta de llança per sortir de la crisi econòmica és la ciutat de Barcelona. Sí, és sorprenent. Una ciutat que s'està convertint en un gran atractiu low cost. No, no, no low cost, i high cost. No, no, no digui low cost. Està aquí segur, vol venir, no? No, aquí vol venir a invertir gent que no són low cost, que és gent amb molts calés. O, escolti'm, fixi's, això que expliquen i que, bueno, em sap greu que s'hagi explicat i tal, però que és així. El germà del senyor Mital vol casar la filla i diu, escolta, ho faré a Barcelona. Per què? Perquè l'homenatge millor que puc fer en els meus convidats, que no són low cost, precisament, és portar-los a Barcelona. Sí, parla d'aquest casament indi, sí, sí, de més de 4.000 convidats. No, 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 no és cert. Com que no és cert? No, no és cert. És el que s'ha dit? No, no, pues es diu a mentides. Aquest senyor convida 600 persones. No, no, no convida 4.000 persones, no. No, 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 és un senyor que fa un casament, que porta gent molt important aquí, que ens convé, que jo crec que és positiu, que es gastarà un munt de diners aquí, però el que és més important no és això, és per què ens ha elegit. Per què? Perquè diu que és la ciutat que ell pot oferir. Diu, escolti, vostè té una ciutat que és el millor que puc oferir als meus convidats. Ara, això, un s'ho pot creure o no s'ho pot creure. Però també va casar una altra filla per Versalles. No, no, Estambul, no, no, no. Això era el seu germà. Bé, ell és Estambul. La família. Estambul. Igual Estambul, bueno, és que nosaltres, nosaltres, però escolti, és que això és el que té mèrit. És que nosaltres competim amb Londres, amb París, amb Estambul. Nosaltres no som una capital d'un estat. I competim amb capitals potentíssimes. El mobile, ser la capital del mobile, li hem tret a París. Ara, una fira tèxtil de texans li hem tret a París. O sigui, nosaltres competim amb ciutats. Escolta, creure'ns que nosaltres som París, no, no som París nosaltres. Ara, competim amb París. Diu, i per què competiu amb París? Escolti, fixi's. Però ja, això es fa al marge de l'Ajuntament? No, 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 no. Bueno, o no? Al marge i en col·laboració amb l'Ajuntament. Perquè a mi em diuen, és que si aneu home, bé... Home, sí, però el senyor que ve a casar la filla no es ve a casar per l'Ajuntament. No, però és la imatge que té Barcelona. Això és una altra cosa. Jo em dedico a anar pel món, escolti, fixi's, jo em dedico a anar pel món, primer, explicant una cosa, que és la més important, si no estaríem morts, que nosaltres som solvents. Si no fóssim solvents, no vindrien. O sigui, una de les coses bàsiques que hi he fet siguent alcalde és amb l'equip econòmic que tinc, amb la senyora Sònia Ragasens, prendre la decisió de que no farem un euro de dèficit. I això em permet anar pel món explicant que som solvents, que paguem a 30 dies... Tan solvents que deixa diners a la Generalitat. No, no deixo ni diners. Em deuen diners. Per això diferent. Vostè deixa a la Generalitat no, no, diners? No, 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 home, és que no és això. Jo no sóc un banc. Jo sóc un acreedor. Quan a tu et deuen diners, no els estàs deixant. Quan a tu et deuen diners, no els deixes. No, si no els no, no, cobres, és com si els deixessis. No, no, és que si penso cobrar. No, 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 cobres, no, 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 els penso cobrar. No, no, està no, segur? Home, i tant. No, que els hi pagaran? Bueno, trigarem perquè, escolti'm, a la Generalitat, què li passa a la Generalitat?
Avui ja li deien al senyor Jordi Martí, què li passa a la Generalitat? Què li passa? Però escolti'm, durant tota l'època Pujol es va fer un deute acumulat de 10.000 milions. En 8 anys, amb el tripartit, amb els senyors socialistes davant, van fer un forat que el deute ara és de més de 50.000 milions. Escolta, la política més antisocial que es pot fer a la vida, la més antisocial, és gastar el que no tens. Perquè ho has de tornar. No és veritat que no s'hagi de tornar. Això s'ha de tornar. Sempre dic, escolta, és que s'ha de tornar. Llavors, la primera decisió que hem pres, que és amb la que jo em puc presentar al món, és a dir, Espanya diu, té una crisi econòmica molt gran, Catalunya té problemes econòmics. Jo puc dir, escolti, Barcelona no fa un euro de dèficit, paguem a 30 dies i, a més, fem un estalvi brut que ens permet invertir 430 milions d'euros. Digui'm quantes ciutats hi ha a Europa que tenen aquesta capacitat. Xavier Trias, alcalde de Barcelona, s'ha sotmès avui a una moció de confiança. L'oposició disposa d'un mes per trobar un candidat alternatiu. Avui dormirà més neguitos que ahir o igual de tranquil que ahir? No, més tranquil que ahir. Més tranquil que ahir? Sí, perquè... Ho dona per perdut a l'oposició, no, això? No, perquè fixis, no? Quan estàs a unes hores d'un debat, pues estàs neguitós. Un cop l'has fet, i és allò que dius, ja està, ja l'hem fet. Ara ja hem fet el debat. Ara ja, escolta'm, jo ja la feina ja l'he fet. L'altre, jo estic convençut que nosaltres estem fent la feina. És a dir, fixi's, el pitjor que pot passar en política és no tenir la consciència tranquil·la de no estar fent el que has de fer. I estic convençut que estem fent el que hem de fer. Tinc una sort molt gran, que no tothom té, que és el suport dels partits que formen Convergència i Unió, i per tant anem bé, tenim a més un bon ambient intern, i per tant estic content. Gràcies, alcalde, per venir en un dia tan assenyalat com aquest i per traslladar a la nostra audiència de Barcelona la tranquil·litat del seu alcalde. Les notícies. Ara FIAC t'ofereix dues assegurances de salut al millor preu. La bàsica des de només 19 euros al mes i la completa des de 38 euros. I tot amb un any d'assegurança dental gratuïta.